Bueno, doncs ara donem per a la part, diguem, que és més de reflexió. Aquesta és una taula particularment estimada per als membres, alguns amics de fa molt de temps, altres menys temps, i altres totalment desconeguts, però que ens podem fer amics i ja ens hem fet en un moment, ara, ràpidament. Em toca fer de moderador, com que us he dit amb aquest escrit, com que no hauré de moderar massa, perquè jo penso que tothom estarà molt clar. Tampoc tallaré ningú, tenim un temps més o menys limitat, en principi al voltant dels 10 minuts, i si són 15 no passa res, al voltant dels 25 hauré de dir, home, ja està bé, no? Diguem-ho, però jo crec que és millor fer intervencions així i després poder fer alguna petita cluent d'alguna reflexió. En qualsevol cas, el que us demano és el que ja us ho he dit, és compartir aquestes experiències. I doncs li demano primer a Teresa que sigui la persona que a més li he dit amb ella, i ho he compartit algunes vegades, quan van començar aquesta fase del projecte amb el que he demanat reflexions, escrits i no només els pòsters, les primeres vegades que he enviat alguna carta a persones que no coneixia, evidentment a les persones que he conegut van dir, bueno, una altra vegada Jesús es està demanant, bueno, vale, però hi ha altres persones que no ens hem conegut tant o que ens hem conegut molt de lluny, de vista, i Teresa va ser immediat, sí. I això em va dir, home, potser això que estem fent no està tan malament, potser sí que és interessant, perquè no hi ha cap mena de compromís, no hi ha cap mena de possibilitat de tornar favors, tu em deus una cosa, jo et pago, no, simplement, mira, hi ha aquesta història, vols col·laborar? Sí, vale, està bé. Teresa, tens la paraula. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Molt agraïda. M'agradaria compartir amb vosaltres l'experiència d'aquests 2 anys. He titulat aquest paper que porto escrit perquè em dona seguretat, la creativitat com a resposta al desafiament de la pandèmia. La creativitat és una força poderosa. L'art del cartell o pòster és un exponent de la creativitat en els nostres dies, d'ençà que el modernista Alexandre de Riquer va conceptuar l'art del cartell com a art al carrer. L'any 2020, que serà recordat per tots nosaltres com l'any de la pandèmia, tot i que encara dura, es commemoraven els 100 anys de la mort d'Alexandre de Riquer. A través de la Conselleria de Cultura, la Generalitat de Catalunya va impulsar l'any Alexandre de Riquer, del qual vaig ser comissària l'any 2020 i l'any 2021. És a dir, 2 anys. La raó d'aquesta durada és la pandèmia i el dur confinament que va comportar, que ens va capgirar la vida durant aquells primers mesos, sobretot, a partir del 13 de març, i permeteu-me que ho recordi, perquè just aquell dia jo complia 69 anys. Totes les activitats emparaulades es van haver d'ajornar. Però el temps del confinament va donar bons fruits, ho he d'admetre. En el mentrestant vaig estudiar, meditar i escriure a consciència, perquè tenia prou temps, tots els textos sobre la figura polièdrica d'Alexandre de Riquer. Alguns d'ells estan publicats a la web de l'any Alexandre de Riquer. Fins que no es va obrir, i va haver de ser de manera virtual, l'any Riquer, vaig estar immersa en la contemplació atenta d'una obra que, com més es mira, més revela el seu missatge, fins i tot en aquelles obres que es podrien considerar purament referencials o decoratives. L'estètica d'Alexandre de Riquer té un rerefons simbòlic que valia la pena explorar. La faceta de cartellista d'Alexandre de Riquer és significativa en el conjunt de la seva obra gràfica. Per això vaig titular Expressió gràfica de l'art exuberant del nostre temps
el text dedicat a aquesta faceta, del qual us en llegiré uns fragments. Podem imaginar Alexandre de Riquer de jove, ben vestit, com tenia per costum, potser amb un elegant bastó o un paraigua plegat a la mà, tot passejant pels carrers de Londres, aquell any 1894, que tanta transcendència tindria en la seva carrera artística. En aquests passejos per la gran metròpoli de la capital d'Anglaterra, que ja era aleshores, el deurien assaltar el cúmul de sensacions noves en veure tantes expressions d'art al carrer. Alexandre de Riquer devia quedar fascinat per la vista de cartells volanders de totes mides i colors, aquí exposats en quioscos, allà en aparadors o enganxats a les parets. Amb l'entusiasme característic del seu tarannà, de seguida va pensar en la implantació a Catalunya, que s'estava modernitzant en aquell moment, de cartells amb segell propi com els que ara ell tenia davant dels ulls, que anunciaven productes de tota mena, viatges, publicacions, activitats industrials, comercials, culturals, etc. En la seva imaginació ja veia l'èxit de la novetat d'aquells cartells de factura tan moderna, original, producte de la fèrtil imaginació artística. Els primers passos, però, no van ser fàcils. Capdavanter de tantes iniciatives artístiques, Alexandre de Riquer es va aplicar en la implantació a Catalunya del cartell o pòster, amb la seva retina encara impressionada per aquelles imatges vigoroses que cridaven l'atenció dels vianants, ja fossin al carrer, a les estacions de tren, metro, etc. De manera que, i obro cometes perquè són les seves paraules, quan va tornar a Barcelona vaig oferir als empresaris catalans de fer-los gratis els cartells dels seus productes, però cap s'hi va mostrar interessat. Calia, doncs, persuadir els empresaris i el públic barceloní de la vàlua estètica d'aquest nou art al carrer. Estem parlant de 100 anys enrere. Amb l'objectiu d'animar i seduir el públic, de fer-li evident que el cartell modern ja formava part de l'art visual present en els carrers i places de les grans ciutats europees, l'any 1899, Alexandre de Riquer va impartir una conferència al Cercle Artístic de Sant Lluc, en el qual va parlar de cartells i cartellistes amb motiu d'una exposició de cartells del nou estil que hi va muntar per iniciativa pròpia. Tant com els arguments, les imatges, lògicament, havien de parlar per elles mateixes. La conferència es va publicar al diari La Renaixença, el 13 de maig de 1899, es pot trobar. En el seu Parlament, Alexandre de Riquer va fer aquesta afirmació que dignifica i dona rellevància artística al cartell més enllà de l'anunci que implica. El cartell és l'expressió gràfica de l'art exuberant del nostre temps, que no cap en museus, en esglésies ni en cases particulars i envaeix la via pública convertint els llocs d'anunci en una exposició permanent en la qual es disputen les mirades del transeünt més d'una obra mestra. Retinguem l'expressió obra mestra, referida a un cartell de qualitat remarcable. Si, sense deixar l'objectiu comercial, el cartell és una obra sobresortint en el pla artístic, si en aquell temps aquesta obra rellevant no cabia en museus o en cases particulars i la creativitat dels modernistes en les arts gràfiques es prodigaven a dojo, ara mateix els bons cartells o pòsters són objecte de desig no només de col·leccionistes com era el mateix Riquer, sinó que s'han convertit en un ornament ben apreciat, sobretot
per les generacions joves en les seves habitacions pròpies, per dir-ho com l'escriptora Virginia Woolf. És l'art de la plena llum, és l'art del carrer, franc, intel·ligible a tots, que no necessita ni comentaris, ni esforços, ni grans coneixements estètics perquè l'entenguin i produeixi una emoció persistent i perdurable. Són paraules d'Alexandre de Riquer. El cartell és un art al nu, sintètic. Si voleu, una art pobra, impresa en paper, però no per això menys valuosa quant a estètica. El cartell és un art que no necessita més que bon gust i ulls sensibles per poder apreciar el bon i impactant disseny com el que Riquer va apreciar quan va aturar-se extasiat davant d'un cartell del seu admirat Albert Beardsley, al carrer, al metro. Encara avui dia aquests cartells meravellen i deixen en l'espectador una, obro cometes, emoció persistent i perdurable, com la que produeix la contemplació de la vintena de cartells dissenyats pel mateix Alexandre de Riquer entre els anys 1896 i 1902, ja sigui que anunciïn el seu llibre de poemes Enyorances, o les pastilles Morelló, o la granja avícola Sant Lluís, o el periòdic catalanista Joventut. Riquer serà l'autor del primer cartell català modern, és a dir, il·lustrat i distint de l'estètica del cromo dels anys 80, tal com valora l'estudiós Eliseu Trenc. Es tracta del cartell per la tercera exposició de Belles Arts de Barcelona de l'any 1896. És una meravella. Quan el somni projecte d'Alexandre de Riquer d'implantar el conreu del cartell artístic es veu realitzat, va escriure una carta a Raimon Caselles, el seu amic, i li va dir: tot allò que prevèiem temps enrere, que l'art del cartell a Barcelona era d'absoluta necessitat, venen a confirmar-ho els concursos, i afegeix: una cosa que no podíem preveure i és un fet, és que aquest art, quan neix a la nostra ciutat, per més que neixi jove, sembla que neixi amb experiència. És maco, eh? El cartellisme i el disseny modern va trobar camp adobat a Barcelona. Tant és així que aquesta és encara avui dia la marca distintiva de la ciutat com a ciutat del disseny. Abanderat del conreu del disseny, Alexandre de Riquer sí que va preveure aquesta embranzida creativa, aquesta explosió d'art exuberant, tal com ell mateix qualificava la intervenció de l'artista modern en el camp de les arts gràfiques, i que amb més o menys baixos i alts, lletjors, bondats i modes encara perdura. Amb aquest testimoni d'un abanderat del cartell a casa nostra com va ser Alexandre de Riquer, acabo el relat de la meva experiència d'aquests 2 anys. Fruit de les reflexions sobre la creativitat de Riquer, company intel·lectual del meu temps de pandèmia, gairebé dormia amb ell, crec poder afirmar que en l'acte creatiu va ser ell i la persona. Quan fem art, el fem amb tota la persona, talents, sensibilitat i treballs que són oferts mitjançant el llenguatge plàstic, ja sigui que l'acte creatiu provingui de dins, oint una crida interior, ja sigui que l'acte creatiu provingui d'un motor extern, en aquest cas oint la crida de la pandèmia i el confinament, agents provocadors que reclamaven la nostra atenció perquè, com abans ha dit el doctor, estàvem amenaçats amb el més preciós que tenim, la vida. Gràcies, Teresa, pintora, dissenyadora, historiadora. Un plaer sentir-te. I aprofitant
El següent... Jo he escollit les intervencions. Si ho he fet malament, sóc l'únic responsable. A l'Àlex Casanova, que és actor, president de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, i que ens fa molta il·lusió veure, a més, perquè quan coneixes un actor veus els personatges. Això mai saps, no? Però sempre la idea aquesta és que veus els personatges i dius com serà la persona, no? Perquè conec els personatges. Hem parlat i s'han sentit diverses vegades aquesta idea de la cultura, de l'art, de la generositat, no? I tot això està molt bé, però hi ha més coses, i a mi em sembla que hi ha una qüestió que com a president de l'associació professional és interessant que puguis compartir amb nosaltres. Tens la paraula, moltes gràcies perquè estiguis amb nosaltres. Gràcies, Jesús. Doncs poso el temps en marxa, per no intentar passar-me, perquè jo sóc molt facilón. De seguida em deixo anar i llavors se m'ha de tallar. No, a veure, jo vaig rebre aquesta invitació per parlar una mica de l'afectació de la Covid en el món de les arts escèniques i de la música una mica. He de dir que no, personalment, començaré per diferenciar una mica. Soc actor, soc president de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya i soc president d'una confederació de sindicats d'actors i ballarins de la resta de l'Estat. Som 11 sindicats afegits, només falten País Basc, Aragó i Madrid. Però vull dir, tots els altres estem aquí dins. Què vol dir això? Doncs que el dia 10 de març del 2020 es va tancar tota l'activitat cultural en viu a Madrid. El dia 12 de març del 2020, que era un dijous, es va tancar l'activitat cultural en teatres i sales a Catalunya. Jo el divendres 13 encara treballava, feia un capítol d'una sèrie de televisió, però el divendres per la tarda, a 7:15, vaig rebre una trucada de l'INAEM, de la directora general de l'INAEM, dient: Àlex, necesito que nos hagáis un plan de emergencia para poder dar solución a todos los problemas con los que nos vamos a encontrar a partir de ahora para todos los actores, bailarines, etcétera, etcétera. Muy bien, gracias, Amaya. ¿Para cuándo lo quieres? Para mañana. Ah, bien. ¿A qué hora? A las 3:30 de la tarde, porque tengo que presentarlo ya. Total, que des del divendres 13 de març del 2020, personalment, com a actor vaig deixar de treballar, perquè es va acabar allà tot plegat, i al mateix temps, com a president d'una confederació estatal d'actors i ballarins, vam començar a treballar ja per presentar unes mesures d'urgència per poder donar solució a tot el que se'ns venia a sobre. És a dir, que no vaig parar en cap moment fins al mes d'agost. La pandèmia ens ha ajudat una cosa. Això està molt bé, les videoconferències, és molt agradable, no cal que et desplacis, no cal que et belluguis, ho pots fer des de casa. Però això té un altre inconvenient, i és que com que estàs a casa no hi ha hores de començar i d'acabar. Recordo que havíem estat èpoques que fèiem 4 videoconferències diàries i que moltes vegades s'havien de decidir coses que havien de sortir la setmana següent. Les reunions de Consell de Govern són els dimarts, per tant allà surten publicades coses, es treballa el cap de setmana. Em sembla que tots els que estem aquí hem estat treballant totes les hores i amb nosaltres la gent. Per cert, un agraïment molt especial, perquè si hi ha herois en aquesta pandèmia, herois, gent que ho ha donat tot per davant de qualsevol cosa, és tota la gent que treballa a la sanitat, pública o privada, amb més o menys mesura. Però tots vosaltres, els altres hem estat servint una mica més o menys allò que podíem i de quina manera. És evident que hi havia d'haver benzineres, que hi havia d'haver supermercats, que hi havia d'haver places, però qui ha estat cara a cara amb la pandèmia i amb els malalts i amb els pacients ja heu estat vosaltres. Per tant, el nostre més respectuós i agraïment i la més gran admiració. I en això també em vull referir a una cosa que ha dit abans el doctor, que és que diu teníem por a la mort. Jo crec que després d'aquest primer moment, d'aquests primers mesos, el que teníem por era a encomanar a algú i a que nosaltres poguéssim ser responsables de la mort d'algú altre sense adonar-nos-en. I això també ens va fer, doncs, des d'aquesta feina que fèiem des d'aquests sindicats, començar a elaborar el primer pla de contingència de mesures Covid per poder retornar. Perquè una cosa que teníem clara tot el sector és que havíem de tornar a començar.
I així com el Col·legi Oficial de Disseny Gràfic de Catalunya va fer una crida als dissenyadors perquè presentessin cartells, a les arts escèniques no sé què passa. Hi ha una frase en castellà que diu «Cuando la vocación entra por la puerta, los derechos salen por la ventana». Vull dir que de cop i volta músics, actors, ballarins, cantants, artistes de circ penjaven trossos dels seus espectacles per les xarxes de manera gratuïta o feien recitals de manera gratuïta i no de manera individual, sinó que eren capaços de cop i volta de fer en una pantalla trobar-se 16 persones o 20 persones o una orquestra simfònica i ser capaços d'emetre-ho per tot el món perquè la gent en disfrutés de manera gratuïta. I aquí ve una de les meves reclamacions com a treballador de la cultura en aquest sentit. La cultura ha de ser accessible. Accessible vol dir que ha d'estar a l'abast de tothom, ha de ser fàcil accedir-hi. No t'has de desplaçar 500 quilòmetres de casa teva per poder anar a un museu, a una biblioteca, a un cinema, a un teatre. Però això no vol dir que sigui gratuïta, perquè hi ha gent que en viu d'això. Encara que sigui un dissenyador que està a casa seva fent un cartell, tenint una imatge al cap i representant-la davant d'un paper perquè tots ho puguem veure, ens passa a tots. Hi ha gent que en vivim d'això, a part que sigui la nostra vocació, i aquesta és una cosa que hem hagut d'anar reivindicant, que és una cosa que els hi vam dir al ministre de Cultura i la ministra d'Hisenda en el seu moment. Ministres, sàpiguen que la cultura, en aquest sentit, s'ha abocat cap a la societat i ara només esperem una mica de retorn en aquest sentit. I dic una mica perquè els artistes, és a dir, actors, ballarins, artistes de circ, músics, van poder accedir a l'atur el 6 d'abril. El 6 d'abril. I quan van poder accedir a l'atur se'ls hi ha descomptat els dies que tenien d'atur acumulats. No és com a qualsevol altra professió que des del dia 18 de març ja van poder tenir un accés a un atur sense que se'ls hi descomptessin. Això què vol dir? Que tenim actualment un 80% d'artistes, actors, ballarins, cantants, músics, artistes de circ, que no tenen atur, no poden gaudir d'un atur, perquè no està previst, perquè som un règim especial i tenim unes peculiaritats diferents, no millors o més, no, diferents d'altres col·lectius. I són coses en les que s'està lluitant. Per tant, hem estat molt enfeinats tot aquest temps, em sembla mentida, i hem estat treballant. Sortosament, som exemple, us he de dir que som exemple Catalunya, especialment. Després se'ns van afegir altres ciutats de l'Estat en la manera de reincorporar-nos a la feina. S'han aplicat unes mesures en els espais de teatre o les sales de música, fins i tot, que és el primer experiment que hi ha hagut davant d'una gran massificació de gent amb la Covid. Som exemple mundial i mostra mundial. Aquí ens trucaven de festivals europeus, d'Austràlia, ens trucaven dels Estats Units, ens trucaven de Sud-amèrica, preguntant com ho heu fet, ens podeu enviar quins protocols heu aplicat per poder treballar en les arts escèniques i la música en directe, sisplau, per poder-ho presentar als nostres governs i que donin el vistiplau com ho heu fet vosaltres. I també és just dir en aquest moment que això no s'hauria pogut fer sense el recolzament de l'administració. En aquest moment, la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, va ser especialment sensible. Si ens vam aturar el 12 de març, el dia 17 de març, el 13 de març, l'Institut l'ISEC ja va dir farem efectives totes les subvencions que s'han concedit en el món de la cultura. Totes. S'hagin de justificar ara o no. Ho farem perquè pugueu continuar tirant endavant. I el 17 de març ja hi va haver una reunió de la Conselleria de Cultura amb el president de la Generalitat, l'honorable senyor Quim Torra, dient hi ha 20 milions d'euros a sobre de la taula pel sector de la cultura. Va ser la primera comunitat autonòmica de l'Estat que ho va fer. I a partir d'aquí després es van anar afegint altres coses. Hi va haver 3 ajuts directes a artistes i a treballadors de la cultura, és a dir, a tècnics i tècniques de les arts escèniques i la música,
A la resta de l'Estat només hi ha hagut un exemple, que és el País Basc, amb un ajut. Aquí n'hem tingut 3. Vull dir que s'han fet coses, hem estat conscients, hem estat molt responsables en la manera de treballar i la gent, jo crec que també tenia unes ganes enormes de poder tornar a participar i a fer aquesta mena de comunió amb els artistes i amb la cultura i a donar recolzament. Recordo sempre una dona gran, estava jo al Teatre Acadèmia, i em va trobar pel carrer i em va dir: ai, nen, i si ara ens tanquen els teatres, què farem? I és una cosa que era, la seva cosa era poder sortir al teatre, i si hi havia un teatre obert era anar-hi, no només per la necessitat d'anar a veure teatre o d'anar a veure un concert, sinó de col·laborar amb tota la gent que hi estàvem. Jo crec que és una experiència de la que hem d'aprendre, de la que en traurem profit, de que ens costarà sortir. Tot just començàvem a sortir d'una crisi econòmica i ens va enganxar aquesta, i ara estem tirant endavant. Però una cosa ha tingut bona, permeteu-me que així ho digui, aquesta pandèmia, i és que en el nostre sector, en el sector de les arts escèniques i la música, ha fet que surti a la llum tota una sèrie de precarietats que hi havien i una sèrie de manera de treballar que no era correcta, perquè després resulta que no podies accedir a l'atur. A Catalunya vam aconseguir que la gent pogués tenir un ajut només en un dia cotitzat, donat d'alta al règim general o al règim general branca artistes o com a autònom. Doncs hi va haver moltíssima gent que no es va poder ni acollir això perquè no podia demostrar aquest dia cotitzat i donat d'alta. Perquè som un sector que quan anem de bolos moltes vegades es signa el contracte quan arribes o quan has acabat la funció que fas de bolo, i per tant no podies demostrar que tenies una feina pendent. La casuística era complicada, hi havia gent treballant, fent funció, gent assajant, gent que ja havien treballat però estaven pendents d'anar de gira i gent que havien de començar a assajar però encara no tenien el contracte signat. Clar, com demostres això davant de l'administració? Era complicat. Però bé, jo crec que més o menys ens n'hem sortit. Ja porto 11 minuts, 10 segons, Jo crec que ja tallaré aquí per donar la paraula, només que continuarem treballant des del sector de la cultura perquè vosaltres pugueu assistir als espectacles, a les arts escèniques i la música, i intentarem fer-ho bé. I abans de tancar, passaport Covid, ho sento. Qui no s'hagi punxat és perquè no ha volgut, perquè ha tingut ocasió. Gràcies. Gràcies, Àlex. Molt documentat. És fantàstic. No, això està bé, però ho feu malament, perquè en les properes activitats també us convidaré. Ho saben, Hi ha alguns que ho saben. Ara li demanaré la paraula a Josep Bracons, és historiador, membre de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi. Abans ens han dit ja que col·laborador d'aquesta casa del Museu d'Història de Barcelona, i amb uns projectes ha col·laborat interessantíssims. I què hem fet amb aquests 2 anys, amb aquestes vides compartides? Doncs, en primer lloc, moltes gràcies a tothom. Jo us parlaré de l'experiència, encara que en aquests moments ja no formo part de la plantilla del museu, de l'experiència d'aquests 2 anys al museu. I bàsicament intentaré reflectir o comunicar 2 aspectes diferents de com ha incidit la pandèmia i el confinament especialment, no tant la malaltia sinó les conseqüències de la malaltia, en el funcionament del món dels museus. La primera, i penso que és obvi, i ho ha dit també el doctor Campistrol, i és una cosa que sabem tots i compartim tots, incidència en què els museus, que bàsicament són espais i llocs centrats en l'activitat presencial, en el contacte físic, en l'experiència sensible davant de la peça, davant de l'objecte, en la visita basada en el coneixement, el reconeixement, el retrobament amb els béns patrimonials i amb objectes dotats d'una certa aura. Això va quedar interromput i tallat de sobte
I aquí no és com els museus necessiten el públic, aquí no és com en el món teatral, l'objecte no el pots portar a les xarxes. Pots portar la foto de l'objecte a les xarxes, però no pots portar l'experiència del contacte físic i del directe en relació amb l'objecte. Això és aquí on es generen, jo diria, dos coses interessants. És a dir, és evident que a partir d'ara els museus, diguem-ne, han assumit d'una manera més clara aquesta idea de que generar continguts virtuals és també una manera d'apropar-se i de comunicar amb els seus públics, que no és la de la visita presencial, però que també és una manera que s'explota. Avui mateix em deia la Mercè que el Museu d'Història de Barcelona ha posat en marxa una nova web que és, home, s'hi estava treballant ja des d'abans, però que això, la pandèmia ha accelerat i tot el format de la web, la pandèmia ens va obligar a repensar l'estructura de la web del museu per fer-la perquè no fos un dipòsit de continguts on per anar a buscar una cosa que haguessis de passar 25 capes, sinó que a través de 7 portes entressis diguem-ne a qualsevol racó o a qualsevol espai del museu. Però què vull dir? És a dir, el que fa créixer, el museu tanca les seves portes per a la visita pública i creix l'emissió de continguts en línia. Això vol dir que a la llarga ens anirem trobant, i això és un fenomen global, a la llarga ens anirem trobant que els museus aniran incorporant també a la seva identitat no només el fet de ser espais expositius, que és pel que majoritàriament la gent els identifica, sinó també com a hubs de coneixement. Això tampoc és una cosa que sigui nova, però que d'alguna manera això, segurament el fet de la pandèmia, el fet d'haver de generar durant aquests 2 anys molt més contingut digital, segurament, o el més probable, és que a partir d'un moment determinat els museus generin, es vagin potenciant, augmentant el seu caràcter com de centres, de hubs de coneixement especialitzat. Un museu d'història de Barcelona no és només un lloc d'exposició d'objectes relacionats amb la història de Barcelona i d'espais patrimonials relacionats amb la història de Barcelona. El Museu d'Història de Barcelona és, i vol ser també, un espai de coneixement sobre la història de Barcelona i un lloc on es puguin connectar el sector universitari, on es pugui connectar el públic curiós, on es puguin connectar els escolars i on es puguin connectar aquest món dels blogaires, etc., interessats per la història de Barcelona. Actuar com a hubs, com a punts de trobada de coneixement, penso que aquesta és una funció que, sens dubte, el fet d'haver d'augmentar la proporció de continguts digitals dels museus farà que aquest aspecte de l'activitat dels museus, hub de coneixement més espai d'exposició, diguem-ne, serà, jo penso que és una evidència, és una cosa a la qual anem. Això també té encara té una altra derivada, i és si diem que els museus augmenten la seva activitat en l'àmbit digital, finalment encara els paràmetres i les mètriques per avaluar el rendiment social del museu, el museu és un servei públic, una institució, el servei de la societat i del seu desenvolupament, que investiga, conserva, difon i exposa, bla, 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 com diu la definició de museu. Bé, en tot cas, el museu, bàsicament els paràmetres que es fan servir encara per avaluar el rendiment social del museu, les administracions públiques, la ciutadania, en definitiva, destinen uns diners als museus i aquest museu això ha de tenir un retorn. Com es mesura això? Bàsicament es mesurava a partir de públic físic. En el moment que estem començant a generar un públic virtual, que ens deia abans en Joan Roca, és a dir, una conferència aquí, doncs aquí som uns quants, però l'audiència presencial quedarà multiplicada per molt. No podem deixar de comptabilitzar tota aquesta gent, doncs no hi ha instruments encara per fer una mesura exacta o una mesura precisa del que és la incidència dels museus més enllà dels espais físics del museu. I aquesta és una qüestió que, per tant, penso que és important també transmetre la manera de pensar com podem mesurar, és a dir, com podem mesurar la incidència social del museu més enllà dels seus propis espais físics en un moment en què el museu
és emissor de coneixement també més enllà dels seus propis espais físics i de l'experiència presencial. Penso que aquesta és una reflexió interessant a fer. Encara, dintre sobre el tema que deia l'Àlex dels ajuts al sector cultural, hi ha una qüestió que també ens ha fet adonar la pandèmia. El món dels museus no és el món del teatre, no és el món de la música, no és el món del cinema, que congrega multitudinàriament, diguem-ne, molta gent en un sol espai. És una visita, un goteig, un gota a gota. Això fa que a l'hora, diguem-ne, de plantejar-se ajudes en el sector, diguem-ne, més de les arts escèniques, siguin prioritaris quan es parla d'ajuts al sector cultural. El museu és un ecosistema al voltant del qual es mouen i molts petits professionals, però molt altament especialitzats, el dissenyador d'exposicions, la persona que fa el monitoratge de les sales, l'arqueòleg, l'especialista en el que sigui, el fotògraf que fa fotografia d'events culturals, un seguit, el documentalista, etc. Un seguit de professionals, com dic, altament especialitzats, però que el conservador restaurador, oblidava, i ara estic treballant en una escola de conservació i restauració, si no em maten, diguem-ne, tot aquest sector de professionals, quan es parla d'ajuts al sector cultural, i s'ha parlat d'ajuts al sector cultural, no compten, perquè són sectors petits i minoritaris, però el que vull destacar és que són altament especialitzats i que normalment formen part d'una cadena de coneixements que si es trenca, és a dir, si aquesta gent que treballen per l'administració pública, perquè al final els diners amb els quals es paga la seva feina als museus són majoritàriament diners públics, si es trenca aquesta cadena de coneixements, si s'estronquen aquests sectors professionals, aquesta gent es dedicarà a fer altres coses i perdrem un valor en coneixement molt important. Dic això perquè aquí sí que hauríem de ser capaços des del món dels museus d'explicar i de transmetre molt més que això, el món dels museus la tendència va ser externalitzar serveis. Ara ja els museus no són autosuficients i això no està malament, repartir feina, donar feina professional, això està molt bé. Però, diguem-ne, després resulta que com que són relativament minoritaris, aquest sector de professionals molt divers, molt diversificat, però insisteixo, altament qualificat, que es mou al voltant del món dels museus i l'ecosistema de museus, requereix, jo diria, també d'una certa protecció, d'un cert ajut, i aprofito per dir-ho, perquè sí que és un sector que en general ha sigut oblidat a l'hora dels ajuts. Bé, per tant, a partir del fet del museu tancat com a espai públic, penso que generen diverses reflexions que són les que he intentat transmetre ara, sobretot el que deia, la capacitat de poder mesurar i avaluar com rendeix socialment un museu més enllà dels seus propis espais físics. Segon aspecte que volia comentar és, en aquest cas, més intern i més específic del Museu d'Història de Barcelona, és a dir, el fet del confinament, de seguida ens va portar. Nosaltres al museu teníem l'experiència dels atentats del 17 d'agost. És a dir, el museu, una de les coses, a mi personalment, si em fas dir quina és de les feines que hem fet aquí al museu, la més potser gratificant, doncs va ser actuar immediatament després de l'atemptat del 17 d'agost, entendre que allò era un fet que marcava la història de Barcelona, que era un fet per tant que calia documentar i recollir i poder actuar amb rapidesa. Estava el mes d'agost, tothom de vacances, tot després, però automàticament hi va haver una reacció també de solidaritat, diguem-ne que amb els 10-12 dies que els objectes van estar a les Rambles vam poder preparar una recollida i tots aquests objectes estan en aquests moments en el centre de conservació del museu i ja són objecte d'estudis i recerques diverses. Hi ha un estudiant de la Sorbona que està fent una tesi doctoral sobre el memorial de la Rambla, és a dir, és un material, diguem-ne, que ja ha entrat en joc i ja té un tractament d'objecte museístic, doncs com el puguin tenir les restes de la ciutat romana d'aquí baix. A partir d'aquesta experiència vam aprendre això, que cal ser capaços d'actuar amb rapidesa i amb immediatesa davant de fets que marquen la contemporaneïtat, perquè la història de Barcelona, la història de les ciutats, es construeix a partir del present i a partir de les contemporaneïtats. I un museu d'història no ha d'esperar que els fets passin, sinó que ha de recollir els testimonis en el present, perquè aquest present és el que podrem explicar a les generacions futures. I si no recollim aquests testimonis al moment, no podrem explicar-los més endavant.
I és així com a partir d'aquesta experiència, doncs, de seguida també, del moment que es va produir el confinament, vam començar a treballar amb la documentació, amb fer col·lecció pandèmia, és a dir, recordo doncs això, de seguida els primers correus electrònics, allò, intentar pescar algun rètol d'aquell dels comerç xinesos dient que tancaven per reformes, no? No, que és que van tancar 2 dies abans per reformes, no? Tenim un, Cerrado, Basar, no sé què, per reformes. Els rètols dels museus de la Casa Batlló, de la captura pantalla dels espais emblemàtics de Barcelona, aquells que tothom visitava, tancats. No? Tenim el rètol de la Casa Batlló, la captura de pantalla de la Sagrada Família. I tot això, si no ho pesques al moment, ja no ho tens. No? Els dels propis museus, evidentment els dels espais dels museus. No? A partir d'aquí, després ja va venir doncs, la construcció de tot un sistema de senyalitzacions, és a dir, es va estructurar diguem, gràficament, i aleshores doncs, va venir tota la cartellística i tota la senyalètica associada. També, diguem-ne, tot això ho hem incorporat a la col·lecció de... Això és, diguem-ne, l'inventari, no sé quants, dels objectes que hem anat recollint per configurar la col·lecció del museu. En molt bona part és la senyalització, tota la senyalització gràfica. Però, i evidentment, després, o paral·lelament, han sortit altres iniciatives, perquè una de les coses que ha tingut la pandèmia i el confinament, més que ha estat precisament allò de que comentàvem abans, no? El fet que ens ha obligat a sortir dels nostres propis camps especialitzats. Quan tens una sotregada d'aquestes, et preguntes què et passa i necessites confrontar allò que et passa amb altres mons, altres àmbits i altres camps. I aquí ens n'hem adonat, doncs això, és evident que no només des del món dels museus, sinó des d'altres mons s'ha volgut agafar la memòria, preservar la memòria d'aquests dies, què passava, com ens trobàvem, intentar retenir, perquè allò passava alguna important, alguna que, diguem-ne, que ha canviat les nostres vides i volem agafar-ne la memòria, fer-ne la foto, tenir-ne el retrat, tenir-ne la idea, recordar-ho, no incorporar-ho a la memòria, fixant-ho a la memòria d'alguna manera. I en aquest sentit, per tant, són moltes les iniciatives que es van sortir de retenir la memòria. Al museu hem fet el que ens tocava com a Museu d'Història de Barcelona, que és intentar recollir, fins allà on era possible, testimonis que afecten a la història de Barcelona. Això i procurant no duplicar el que va fer el Museu del Disseny. El Museu del Disseny van fer una exposició que deia el disseny salva vides. No? I aleshores bàsicament era doncs, com la resposta des del món de l'enginy, com des adaptant un motor de parabrises, un motor d'un parabrises d'un Seat, es podia convertir això en un respirador en poques hores i generar a través de l'enginy, salvar vides. No és el nostre cas. El nostre cas no és l'enginy salvar vides, sinó que és com ha afectat el confinament, la pandèmia, en la vida quotidiana de les ciutadanes i els ciutadans de Barcelona. I, per tant, doncs, la mascareta, diguem-ne, la peça clau o la peça que volíem que fos l'estrella de la col·lecció, i ho hem aconseguit relativament. M'agradaria haver-ne aconseguit més, i us demano doncs, que si en teniu mascaretes, sobretot logotipades, és a dir, la mascareta serà, sens dubte, la gran icona de la pandèmia. Mascaretes, mascaretes, mascaretes. El pot de gel i rentamans. Volem pots, perquè és el que a la llarga, és a dir, necessitarem per explicar això. Com més pots, millor. Després, evidentment, ve la cartellística, ve la senyalètica, no? Però hem acabat doncs, amb la vacuna. Tenim els vials, gràcies a l'Institut Català de Salut, tenim els vials de les vacunes que d'alguna manera, en teoria, posen fi a això, però no hi posen fi perquè actualment estem en les conseqüències de la pandèmia que també hem de reflectir. No? Botigues tancades, etcètera. Però tot això configura una col·lecció d'objectes, però que, i aquí una mica doncs, voldria tancar el cercle amb el món del disseny, és a dir, tot això configura un aspecte, una visió parcial que afecta la història de Barcelona i que hauríem de ser capaços d'incorporar-ho a una memòria més global del que ha estat la pandèmia. És a dir, hi ha hagut moltes iniciatives, diguem-ne, des de diversos camps i des de diversos àmbits, i el que seria maco, potser seria desitjable que quan d'aquestes diverses iniciatives hagin acabat pes i maduresa, fóssim capaços
integrar-les d'alguna manera en una memòria global de la pandèmia on poguessin confluir tots aquests, on diguem-ne això, poguéssim oferir a les generacions futures o com a memòria dels propis que ho hem viscut, diguem-ne, una visió molt més global, és a dir, complementar els objectes del Museu del Disseny i els objectes del Museu del Disseny de Barcelona amb les fotografies aquelles que hi ha una web especialitzada, em sembla és del Col·legi de Periodistes, amb els vídeos que s'han gravat de gent de testimoni, amb la informació que pugui venir del món sanitari, del món periodístic, per generar aquesta memòria global. Jo crec que això és el que finalment donaria encara molta més potència a tota la suma d'iniciatives que s'han anat fent, perquè no quedin després com a iniciatives disperses, sinó que construeixin una autèntica memòria d'un fet que, sens dubte, haurà, no sé si canviat, però incidit molt fortament a les vides de cada un. Gràcies. Moltes gràcies, Josep. Això és el que dèiem, no? Aquesta imatge que nosaltres hem fet de 2 anys, moltes vides, és això, no? Està ahí. Es veu en les lletres, es veu el que vulguis veure, està, no està, però és present, és constant i ho apropa tot. Continuem i li passaré i li demanaré que parli Joan Costa, que per mi és un referent i sempre he d'explicar que la primera vegada que vaig llegir un llibre de disseny va ser ell. I és el que em va explicar, i a partir d'aquesta lectura vaig entendre que el disseny no era només tenir una habilitat, que la tenia, sinó que hi havia moltes coses més. Joan, sisplau, pots compartir la teva reflexió. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, penso que aquests 3 conceptes de cultura, societat i disseny tenen tant contingut que obren un espai de pensament al qual és difícil posar ordre. Costa molt ordenar. Té tantes entrades aquest món. Pensem que això comença a la prehistòria. Pensem que això comença, la civilització humana comença amb la invenció de l'art. Quan l'home sent la necessitat d'inventar una manera d'expressar-se, de transmetre allò que sent, allò que recorda, allò que ha vist, i inventa el dibuix. Jo dic que això va ser una invenció tan, i perdoneu que vagi tan lluny, però és que és tan ampli aquest camp que a mi sempre m'agrada començar pels orígens, no? Bé, doncs, aleshores, dic d'aquest camp tan ampli, penso que inclús abans, quan l'homínid es posa dret, es posa dempeus i comença a caminar i inaugura el bipedisme i no hem parat de caminar ni d'estar drets, penso que a partir d'aquell moment hi ha una projecció potser de la verticalitat vers el món. Em dóna la impressió que l'home veu el món en vertical en el moment en què es posa dret i fixem-nos que l'art comença a les parets. L'art comença sent art mural. Vol dir que la verticalitat de la paret segurament que era la pantalla de projecció dels sentiments i de les idees del pensament dels individus i segurament que aquella pantalla de projecció vertical coincidia, doncs, i naturalment inconscientment, amb la seva verticalitat. I penso que des d'aleshores, doncs, tot allò que l'home ha anat construint, l'arquitectura, l'art, la pintura, el muralisme, el tapís, tot és vertical. El cartell, evidentment, és vertical, perquè transmet aquesta verticalitat potser que projecta l'home amb tot allò que imagina. Però hi ha una altra dimensió complementària que és l'horitzontalitat. L'escriptura, la lectura, és horitzontal. Potser d'aquestes coordinades hi podem imaginar la construcció de la cultura. Crec que el llibre és a la cultura textual allò que el cartell és a la cultura visual. I amb aquestes dues referències, d'aquestes dues magnituds, doncs s'hi genera
tot el desenvolupament de la cultura humana. No? Crec que tenim 3 llenguatges visuals que són els llenguatges fonamentals amb els quals ens expressem. Un és el gest, que va ser el primer llenguatge. Fa 6 milions d'anys els humans es manifestaven amb els gestos. Van inventar el llenguatge gestual. 6 milions d'anys. Què és un llenguatge visual? Després ve la invenció de l'art, la invenció de la imatge, la gran invenció que va ser per mi el paradigma de la representació. No? La capacitat d'inventar la imatge va ser la capacitat de representar el món i de representar les idees i de representar els pensaments, representar els sentiments, de representar el tot, de doblar. No? Crec que la imatge va ser el gran progrés que ens va portar a la civilització humana, el que va obrir la civilització humana. No? Clar, la imatge van ser moltes coses. Va ser la invenció de la comunicació visual i va ser sobretot la fixació per primer cop de les idees. En fixar la imatge en un suport, l'humà inventa una memòria fora del cervell. Ara tenim una memòria fora que ens ajuda. Aleshores, tot allò que la memòria no pot recordar, que deforma, que equivoca, que confon i que oblida, permaneix fixa a la paret o sobre un suport. No? Aquest gran progrés de poder representar tot allò que pensem, allò que sentim, allò que imaginem, a part d'allò que veiem. Recordem també que l'home primitiu dibuixava de memòria. Vol dir que la memòria visual tenia una importància gran en el prehistòric, tota vegada que ell no s'emportava els elefants a dintre de les cavernes, ni s'enduia els cavalls a fer-los estar quiets en pose, com si fos a l'acadèmia, no? Ens recordava les caceres, i aquest primer matís, aquest primer procés de percepció, que vol dir que sabem que la percepció simplifica, és el primer pas de la síntesi, crec jo, de l'obra gràfica del primitiu. En percebre i recordar elimina els detalls, elimina allò que no pot recordar, elimina allò que no és important i es queda amb el contorn, aquesta màgia, aquella línia contínua que comença des del cap de l'animal fins a la cua d'un sol traç, aquesta meravella de la línia que és capaç d'evocar tot. Doncs aquí és on comença tota la civilització nostra, crec jo. No? Aleshores, doncs, tornant a la idea que tenim el llibre i la lectura i el text, que és la representació de la paraula visual també, confirma que segurament que tot això gira a l'entorn de que nosaltres som animals visuals. Quan diem que tenim una tecnologia avui fantàstica, magnífica, orientada tot cap a l'òptica i cap a la visió, que ens permet veure l'univers, etc., sembla que tenim aquesta tecnologia disponible que ens ajuda al pensament visual i a ser més visuals i a tenir fam de visualitat. Jo crec que és al revés, que és que tenim aquesta tecnologia perquè som visuals. Hem creat tota una tecnologia visual a partir dels raigs X fins a l'escàner, etc., perquè som sers visuals i volem veure-ho tot, fins i tot allò que no és visible. Aleshores també veiem que l'art no només va inventar la imatge i la representació, la figuració, havia inventat també el signe, el símbol abstracte, les formes geomètriques, ja estan a la prehistòria, però va inventar també no només la representació d'allò que l'home veu, que és el que dibuixava de memòria, sinó també allò que sap. I això ja hi és a la prehistòria. Jo ho he reproduït en un llibre recent, l'esquematisme. A la prehistòria veiem que l'home utilitzava el dibuix, el disseny, la capacitat de representar, com a una manera didàctica. Jo en dic lliçons de caça, són lliçons de caça realment, on l'home dibuixava el secret de la caça, perquè els joves caçadors no tinguessin d'exposar la vida lluitant temps i temps contra l'animal.
I hi ha una sèrie de dibuixos que, repeteixo, que reproduït en un llibre, on veiem el dibuix del cèrvol, el dibuix de l'antílope, el dibuix etc. I la indicació del caçador com dispara la fletxa que entra pel coll de l'animal i dibuixa el trajecte de la fletxa, com si l'animal fos transparent, fins al cor. I diu que heu d'entrar la fletxa per aquí i apuntar aquí on sabeu que és l'òrgan vital. Aleshores l'animal és abatut a l'instant. És a dir, aquesta capacitat didàctica del dibuix va ser l'inici de l'esquematisme, dels esquemes i els diagrames. Tot això està a l'origen ja de l'art, no? Aleshores crec que aquesta dimensió tan gran que hi ha des de la prehistòria fins a l'ordinador i fins a l'algoritme, doncs és un camp tan enorme per la reflexió que efectivament ens porta a pensar que la cultura no hi ha cultura sense comunicació. La comunicació és el vehicle de la cultura. Per tant, la comunicació, el disseny, tot això està tan lligat, tan indestriable, que fa un tot, no? Que és aquesta cosa confosa de la complexitat, però que justament la línia, el traç, el dibuix, té la capacitat d'oposar-se a la complexitat, en la mesura que la línia es clou, en la mesura que el contorn dibuixa el dins i el fora de l'animal només d'un sol traç. Aquesta síntesi és el contrari de la complexitat. Per tant, a través del disseny podem entendre i podem arribar a la simplicitat, no? L'art prehistòric és un art abstracte, és un art, de la simplicitat, de la síntesi. El visor és una sola línia gairebé. Doncs bé, jo crec que aquí està la màgia de la comunicació visual i el fet que aquesta capacitat de transmetre les idees, el pensament, etc., doncs tingui aquest reflex avui tan ressonant i tan important en aquesta iniciativa que heu tingut de convocar els cartellistes del món, els dissenyadors, els il·lustradors, perquè aportin la seva visió sobre aquesta cosa que ens ha sotreguejat a tots, que és la pandèmia, no? El miracle també que fa que tota aquesta resposta unànim i entusiasta, aquesta explosió de creativitat que se reuneix en aquest conjunt de cartells, sigui això que estem celebrant avui, la capacitat que tenim de transmetre informació a través de la imatge i a través del traç. Penso que hauríem de treure'n també una projecció d'això. És alguna cosa que vinc dient, que vinc predicant en el desert fa anys. Els dissenyadors, deixeu que baixi ara el terreny del quotidià. Els nostres dissenyadors estan vivint de fa molts anys de la indústria. El disseny està lligat a la indústria des de Gutenberg i no s'ha després de la indústria. Inclús quan parlem de cinema i de televisió, el disseny hi és inclòs, hi és incorporat, igual que com va incorporar la fotografia i va crear el fotografisme i el fotomuntatge, doncs totes les tècniques noves el disseny les absorbeix. I fa bé, perquè la creativitat no té límits i totes les eines són bones. Però si fins ara l'industrialisme i el productivisme capitalista ha estat el que ha empès el progrés, la civilització, basada en l'economia, penso que hem de començar a pensar que el consumisme no és el futur. Els dissenyadors gràfics haurien de prendre consciència que el consumisme no és el futur, d'acord amb que ens hi hem guanyat la vida fins ara, però hi ha un altre horitzó que ens empeny actualment. Pensem en la Greta, pensem en Banksy, pensem que tenim la capacitat de fer reaccionar la gent i que tot allò que hem après, tot allò que sabem, tota aquella sabidoria, tota aquesta creativitat de què disposem, l'hauríem de projectar pensant en els drets humans.
passa perquè el disseny és compromís. Ara queden les dues últimes intervencions. Una és de Roser Amills, escriptora, i la passarem per vídeo, també al final no ha pogut venir, i després he deixat de fi de festa a Joan Manel. L'he traït 2 vegades, ho sé, i abuso de la confiança que em deixa, però és per una raó molt lògica. Entre tots els molts mèrits que tens, que després els faré la glossa, hi ha un que és filosofia, és doctor en filosofia. Llavors és el pensament. Llavors amb aquesta idea penso que no pot haver-hi millor epíleg. Ara escoltarem la reflexió de Roser Amills, escriptora. Molt bona tarda a tothom. Soc la Roser Amills i segurament em coneixeu sobretot com a escriptora, però heu de saber que fa ja 20 anys bons em va tocar treballar com a redactora, cap de redacció i finalment directora de revistes de decoració. Per si algú les recorda, eren les revistes Sumum, que era també d'estil de vida, la revista Interiores, que feia La Vanguardia, que van fer la maqueta 0 i uns quants números, i després me'n vaig anar a una revista que es deia Estilo Clásico. Tot això us ho explicava perquè gràcies a aquesta trajectòria professional vaig tenir ocasió d'anar a totes les fires de decoració, vaig tenir l'ocasió també de conversar i d'aprendre el que veritablement aporta el disseny. Era el disseny de mobles, d'objectes quotidians, però també era el disseny de les pàgines que fèiem cada mes per explicar això i donar-ho a conèixer. I ara quan estava pensant quin tema puc aportar en aquesta taula, evidentment està la meva faceta d'escriptora, perquè sóc una persona que li dona moltes voltes a tot, però també hi està la meva història, i és aquesta que us he explicat i que vull posar aquesta idea a sobre la taula, que és que crec que un país que valora, que aprecia els seus dissenyadors, és un país que és capaç de conversar amb el futur, de poder veure i comprendre coses que modificaran la nostra vida d'aquí uns anys. Però, i molt més important, crec que un país que és capaç de, a més, estimar els seus dissenyadors, estimar una tipografia, estimar el disseny d'una sala, estimar el detall d'un vestit, és un país que, a més de conversar-hi amb el futur, és capaç de construir-lo a la seva mida i, sobretot, i molt més important, a la mesura dels nostres somnis. A veure què us sembla i espero amb molta gana la vostra opinió. Sí? Vale, tornem. Després de la petita performance, ara ja sí, li demano la paraula, li dono la paraula a Joan Manel del Pozo. Deia dels mèrits, és doctor en filosofia, síndic de la Universitat de Girona, catedràtic emèrit, és conseller de la Generalitat, i una persona que és un plaer sempre sentir-la i que entre aquelles intimitats que ha col·laborat. Els Premis Gaudeamus Projecte del col·legi es diuen així perquè en un determinat moment em vas dir és prou incorrecte per ser una miqueta català, una miqueta llatí, una miqueta de tot. I és prou correcte per poder-ho acceptar. I si no ho haguessis dit, tindrien un altre nom. I això a la matinada, intercanviant correus a la matinada. I jo deia, però que jo no dormi, per què no dorms tu? És a dir, això vol dir que és una persona apassionada i això t'ho he d'agrair, fins i tot en un terreny com és aquest, el nostre, el del disseny, que en principi no hi havia tant contacte i des de fa un temps jo m'estic aprofitant molt. Joan Manel, agrairé les teves paraules. No només per aquestes paraules, sinó sobretot per haver-me convidat a participar d'una iniciativa que, com s'ha dit, és realment admirable i lloable. És a dir, intentar posar el disseny
al servei de la humanitat a través del que acabem de sentir per part del senyor Costa, que és aquesta capacitat de sintetitzar, simplificar el que és complex i arribar a, com deia la Teresa d'Alexandre de Riquer, arribar a emocionar en un instant. I jo he de dir que una de les experiències que he viscut durant la pandèmia, experiència personal, ja no com a professor de filosofia, sinó simplement personal, és veure desenes i centenars dels dissenys que us han arribat i en molts d'ells, literalment, emocionar-me a l'instant. Tenir una il·luminació que és a la vegada emocional i intel·lectual perquè hi ha una connexió profunda en el disseny amb el pensament. De fet, també s'ha apuntat en el que deia el senyor Costa, que a més té un fonament etimològic. La paraula idea, que tothom associa a l'abstracció més alta, té un origen estrictament visual, perquè és del grec, d'un verb grec, deixeu-m'ho dir així, perquè ho vaig aprendre a 14 anys i encara me'n recordo, d'un verb irregular grec, orao opsomai eidon eoraca, que significa veure o mirar. Eidon, d'aquí eidos. Per tant, la idea és una visió. La idea és una visió. Per tant, quan Plató parla de les idees, en realitat està parlant de les concrecions visuals de les coses. Lluny d'aquell abstraccionisme al que ens ha portat una certa tradició filosòfica de caràcter molt metafísic. Perdoneu, perquè he d'entrar en matèria. I la meva matèria es deia la filosofia, efectivament, però bona notícia per tothom. Aquí el filòsof de la sala no sóc jo, el filòsof de la sala som cada un de nosaltres, perquè, com deien Plató i Aristòtil, tot humà és filòsof pel fet de ser-ho, pel fet de ser humà, perquè pel fet de ser humà neix amb la curiositat de saber. I aquesta curiositat de saber és compartida i aquesta curiositat de saber simplement n'hi ha alguns que tenim la sort que ens paguin per treballar amb ella. Però tots, cadascú de vosaltres, porta la seva filosofia. Hi ha una perspectiva de la filosofia que està també en el nucli i en l'origen de la millor filosofia clàssica grega, Sòcrates, Plató, Aristòtil, que és la funció educadora del pensar. I és la perspectiva que jo volia portar aquesta tarda tan sintèticament com pugui. Hem après a conèixer i a pensar la condició humana amb la pandèmia? Sí. I aprendre és una funció essencial de la vida humana. Tant que, com va dir algun savi no sé quin, en realitat l'edat no ens envelleix. L'única cosa que ens envelleix és deixar d'aprendre. Tota persona humana des de 0 anys, i especialment en les edats més tendres, és un motor d'aprenentatge que no para mai fins a la mort, i aquella persona que no pari mai d'aprendre fins a la mort no ha envellit. Mori a l'edat que mori. La mala notícia és que a vegades sí que hi ha persones que, o per malaltia o per una decisió de caràcter depressiu, tanquen l'aixeta i ja no volen aprendre res. Aquell dia sí que han envellit definitivament, encara que tinguin 30 anys. I n'hi ha que en tenen 30. Bé, què hem après amb la pandèmia? Jo diria que hem après bastantes coses, algunes d'elles ja s'han anticipat i per tant les diré molt ràpidament. Jo diria que una d'elles és un nou concepte de la globalització. La globalització, que és una realitat que ja és plena i absoluta, tenia sobretot una dimensió comunicativa, facilitat de comunicacions d'una punta a l'altra del món a la matinada, pots comunicar amb Austràlia a les 3 del matí, el transport, els viatges, les finances, com corren els diners de punta a punta del món i normalment no per bé. Tot això era la globalització. Ara la globalització també és una qüestió de salut, o diguem al revés. Ara la salut és una qüestió global. Ara la pandèmia ens ha fet comprendre que la salut no depèn només de mi, tot sol amb les meves pràctiques higièniques i visitant el metge i curant-me les malalties, sinó que la salut és un fet social, i no només un fet social per a la societat immediata, sinó un fet social planetari. Com diuen els epidemiòlegs, l'epidèmia no s'acabarà fins que tot el món estigui vacunat. Tot el món. Àfrica inclosa, Sud-amèrica inclosa, extrems d'Àsia inclosos, etc. Per tant, un aprenentatge. Estem globalitzats ja des del punt de vista de la salut i podríem dir també de la relació amb la natura, perquè també hem après que la nostra mala relació amb la natura altera processos que poden donar lloc a fets com la pandèmia que tenim ara. Un altre element après de la pandèmia és que la pandèmia és molt més que una pandèmia. Igual que diuen que hi ha clubs que són més que un club, hi ha pandèmies que són més d'una pandèmia, i aquesta ho està sent.
i per això n'han dit alguns una sindèmia. Sin, que en grec vol dir amb, és a dir, que s'han barrejat diversos elements, perquè hi ha l'element clau, que és l'element salut, l'afectació al sistema respiratori principalment, però també els efectes que està tenint en els diversos àmbits, i aquí se n'han repassat uns quants, des dels teatres fins als museus, etc. L'economia ha estat profundament afectada, la política ha estat profundament afectada. Mireu els embolics polítics que tenen, per exemple, aquests dies a Àustria o a Alemanya, amb les manifestacions fortíssimes de gent que creu que els governs no tenen dret a limitar-los la llibertat, etc. Problema polític important. El polític que ha de decidir que és més important la llibertat de no vacunar-se que la salut de la majoria? Bé, abans s'ha apuntat i jo crec que la majoria de les persones tenim clar què és més important, però en tot cas és un problema. Bé, la malaltia, podríem dir, tendim a creure que es passa individualment, però amb la pandèmia hem après que es viu col·lectivament. La pandèmia ha estat sobretot una vivència col·lectiva, a més de la desgràcia dels que hagin tingut l'afectació. Alguns l'han tinguda gravíssima, alguns la tenen persistent, que Déu-n'hi-do, Covid persistent, i molts fins a arribar a morir. Aquesta evidència, efectivament, és individual, però sobretot és també ja col·lectiva. Diríem que tots hem emmalaltit a la vegada. Hem emmalaltit de preocupació, hem emmalaltit de por de morir i de por, com deies tu, de contagiar i de fer morir sense voler. Tot això ho hem estat aprenent i hem après també, i això sí que té relativa importància, però hem après termes mèdics i distingim entre bactèries i virus amb una gran facilitat, sabem què són els PCR, etc. Bé, tot deixo aquest punt que no és especialment important. Sí que em sembla important l'altre aprenentatge, que és la valoració de la ciència que ha portat la pandèmia. Valorem més la ciència perquè veiem que realment és capaç de conèixer millor el cos humà, de conèixer millor les malalties del cos humà i de conèixer i derivar d'aquest coneixement tècniques de curació d'aquestes malalties. I sembla ser que és un coneixement absolutament assumit. Una vacuna no es fabrica normalment en un any ni en 2, sinó en 5 o en 10. I aquesta vegada l'han fabricat en un any. I no una, sinó moltes vacunes. Per tant, realment, l'esforç que s'ha fet és extraordinari. Aquest aprenentatge que deia ara ja és per minories, però s'ha de saber també, o hem après també, o hauríem de fer que s'aprengués, que els diners públics són els que han facilitat més aquest progrés de la ciència. Després en treu un benefici les farmacèutiques privades, però la investigació bàsica de caràcter biològic, de caràcter genètic, de caràcter virològic, etc., ve sobretot per vies de finançament públic de la ciència, que realment ajuda els ciutadans a reconèixer que val la pena invertir, per dir una manera, per ser més clars, val la pena pagar impostos si fan possible una bona investigació biomèdica, farmacèutica, etc., per afrontar situacions com aquesta. Per tant, la valoració de la ciència. I s'ha dit, i deixeu-m'ho dir, però si tu hi has insistit, jo també ho recordo, la valoració altíssima de caràcter ètic i social, i gairebé podríem dir política en el millor sentit de la paraula, de l'assistència sanitària, del sistema públic de salut, etc. Això és extraordinari. I de l'entrega personal de tants metges, metgesses, infermers, infermeres, auxiliars, etc. Ha estat realment una lliçó. Hem après tots que hi ha una manera de viure vocacional, tens raó que hi ha a vegades una contradicció entre la vocació i els drets, però en qualsevol cas hem reconegut una vegada més, i ara clamorosament, que la funció de la cura de la salut és una funció socialment principal i importantíssima. Hem après també recursos de supervivència. Supervivència a nivell de vegades veïnal, de com assistir el pobre home o dona que està sol a casa seva i no pot baixar perquè té por de contagiar-se, i la gent de l'escala o del veïnat li han anat a portar el menjar. Tot això s'ha vist, la supervivència solidària, podríem dir. Hem après també a distingir allò que és essencial d'allò que és accessori, perquè realment els primers temps del confinament màxim va resultar que podíem prescindir de moltes coses, però no podíem prescindir de l'alimentació, de comprar els aliments, de la neteja urbana, del transport, i resulta que hem descobert la importància de la persona que està a la caixa del supermercat, la persona que porta el camió amb les mercaderies, etc. Són aprenentatges també importants. A vegades tendim a menysprear i resulta que a vegades el més essencial està més mal pagat, el servei del més essencial, i més ben pagat foteses diverses que són perfectament prescindibles. Hem après a distingir també
el que és fràgil del que és fort. I hem descobert, com ja s'ha dit també, que la salut nostra és fràgil. Però que en canvi és forta la capacitat de cuidar-la, el que hem dit abans. La resposta que s'ha donat des dels nostres sistemes de salut és exemplar. I ara diguem-ho també, em sorprèn positivament que al nostre país, Catalunya, Espanya, el nivell de vacunació sigui tan alt i que en aquests moments estiguem molt més bé que els nòrdics, que resultava que semblaven més responsables que nosaltres i potser els responsables ara hem estat nosaltres. Tantes vegades que ens hem hagut de sentir aquests del sud que només pensen en sangria i fiesta i cachondeo, doncs miri, escolti'm, aquí l'exemplaritat de la mascareta gairebé permanent i de la vacunació massiva, etc., crec que també ha estat un gran aprenentatge. Molt important, ho he dit i ho recordo ara breument, el reconeixement del valor de la llibertat, perquè quan ens l'han limitada ens n'hem sentit. Cony, no puc anar al teatre, no puc fer coses que per mi eren normals i necessàries i principals i vitals. Bé, el valor de la llibertat. Què passa amb el valor de la llibertat? Que com en totes les coses el pots valorar ponderadament o el pots valorar exageradament. Què és el que fan els negacionistes? Valorar exageradament la llibertat. Perquè el fet de dir-los que no tens llibertat de deixar de vacunar-te els ofèn profundament. Doncs mira, és una exageració. A la vida passa que hi ha valors positius que quan es passa un determinat llindar es converteixen en negatius. Mireu, hi ha un cas que jo l'he viscut no directament, però l'anècdota que us explico és de fa 15 dies escassos, d'una persona amiga, mare d'una metgessa, d'una UCI, d'una important capital espanyola. Senyora aquesta, amiga meva, mare de metgessa d'UCI. I em diu, una companya de la meva filla, metgessa d'UCI, no es vol vacunar perquè està convençuda que Bill Gates ha posat nanopartícules en les vacunes per controlar el món. I creus, carai, una metgessa d'UCI que està veient morir la gent que ella cuida, però que també n'està salvant, és a dir, que està vivint la pandèmia en la seva frontera extrema. És possible que una metgessa jove, no arriba a 40 anys, doncs això és possible, això passa. Són desequilibris, diria jo, que ens porta la pandèmia. Sabem que l'afectació mental ha estat fortíssima i aquesta pobra noia deu haver estat víctima de vés a saber què. Bé, en qualsevol cas, jo acabo ja dient que al mateix temps que hem reconegut i reconeixem més el valor de la llibertat quan ens la retallen, també hem reconegut i practiquem el valor de la responsabilitat. Aquesta responsabilitat de la mascareta, aquesta responsabilitat de rentar les mans, la responsabilitat de vacunar-nos, etc. Ei, quina lliçó col·lectiva, quin aprenentatge que estem fent. Bé, hi hauria més aprenentatges a fer, tots aquests no estan consolidats, però sí que he volgut abocar tot això perquè crec que el missatge final és que la tremenda experiència que hem viscut no ha estat una experiència només negativa, que ho és, només faltaria, sinó que també ha tingut vessants positives, com són tots aquests aprenentatges que hem pogut fer, que necessitem fer per assumir la nostra condició humana, que és la missió altíssima i no sempre ben servida que té la filosofia. Però la filosofia és poca cosa al costat de la poesia, i em permetreu que tanqui aquesta intervenció amb les paraules d'una poetessa més coneguda per contista que poetessa, morta fa pocs anys, Gloria Fuertes, que va dir brevíssimament el següent: justo antes de morir aprendemos a vivir. És a dir, ens costa aprendre, i resulta que només quan som a les portes de la mort llavors sembla que havíem après a viure. Bueno, aquesta pandèmia ens ha facilitat una mica que no arribem tan enllà, que no fem tan tard a aprendre a viure. Ens ha ensenyat una mica més a viure i, per tant de bo puguem superar la pandèmia, però no oblidem alguns dels aprenentatges essencials que ens ha portat. Moltes gràcies. Bueno, sí, 2 anys per aprendre molt. Ara tanquem la segona part d'aquest acte i la tercera seria la d'anar a visitar l'exposició, però resulta que tancaven a les 8. No? A les 9. Llavors sí. Veus que si no m'informeu. Llavors ara, si algú vol, farem una peregrinació fins a Porta de Mar, que està aquí al costat, i ho podem veure.
I l'únic que sí que, per tancar aquest acte, faré alguna cosa molt personal, molt personal. 2 anys, moltes vides. Quan parlem d'aquestes vides, parlem gairebé sempre, no parlem de les persones amb les que convivim. A les nostres famílies a vegades hi ha altres éssers que estan amb nosaltres i que han conviscut això, aquests animals que són mascotes. La nostra, Curra, aquest temps ara ens ha deixat, però l'hem pogut viure. I amb aquests 2 anys hem pogut viure molt aquest temps. I hem conviscut. I ens hem adonat, i heu dit vosaltres, de la importància de la nostra relació amb els éssers vius, amb tota la natura, amb la nostra responsabilitat amb el planeta. Penso que aquest és un dels bons aprenentatges que hem d'entendre. I com la natura ha sigut capaç de vèncer quan l'home s'ha retirat. Aquests moments han sigut fantàstics i ens han d'ensenyar molt. I com, quan els teníem a casa, ens donaven aquesta escalfor. Gràcies a vosaltres, gràcies a tot i continueu les exposicions.